ara us faré una pregunta, que serà una pregunta com de referèndum, que són fàcils, no, de respondre, que ara ja estem molt acostumats, és qui s'ha de comprar aquest llibre que avui presentem, d'acord? Jo crec que això serà més fàcil que això del Messi, que ja sé que t'hi ha atabalat una mica, Lucena, però bé. Primer, qui s'ha de comprar? Doncs tots els que vau anar a Canet. Això sol, senyora editora, ja són 35.000, 40.000 llibres venuts, vull dir que vostè mateixa vagi prenent nota. Tots els que hi van ser, per què? Doncs perquè us hi trobareu, perquè rememorareu moments, perquè veureu coses que no vau poder veure, tot i que hi éreu, de la rebotiga, és a dir, del backstage, que estan tots barrejats, i perquè, la veritat, us hi sentireu absolutament implicats. Els segons que també han de comprar i llegir aquest llibre són, i aquí vull donar les gràcies especialment a Alicia Sánchez Camacho, que m'ha cedit l'argument, la majoria silenciosa. És a dir, tots els que no éreu al Canet, també, perquè naturalment serà com si hi fóssiu i teniu molt de criteri. Ara, ja no, sense ulleres ja no veig més, perquè hem arribat a aquell punt de presbícia. És una paraula lletja, però és el que em passa. Que sense ulleres no hi veig. A veure, un moment, ja està. No, tu que ets jove, ja t'arribarà. Ah, no, si ja em porto. Ja em porto com un... Molt bé. Molt bé. Després, especialment, i això fins ara t'he estat fent la pilota, senyora editora, però ara t'he de donar una mala notícia, i és que de tot aquest tiratge meravellós n'has de regalar 300. De 35.300 està bé, no? N'ha de regalar 300 als 300 campions, els 300 herois que en estat físic indescriptible, vull dir que no passaré a descriure ara però que me'l puc imaginar, quan el Lucena, que és la bèstia, va marxar del Canet, ells encara es van quedar allà escoltant fins a l'últim minut tots els concerts del Pinkerton. Tinc la llista que me l'han passat de l'organització de la Gemma Recoder i són 287 tios i tios. Aquests són uns herois, aquests els has de regalar perquè realment aguantar exactament. Després, també li hauries de regalar a la Gemma Recoder, directament, que és l'organitzadora perquè continuï fent. I després, amb tota la gent aquesta que està al backstage, la foto de Lucena de cul, que és el millor que hi ha en tot el llibre, perquè ja estem molt tips de veure la típica foto de dalt de l'escenari, que es fan tots així guapos, ara que ho feu sempre, que us estireu i us poseu allà. No, no, a Lucena darrere, saps? Per darrere fent una foto del darrere. I l'última cosa que us ha de ja empènyer com a masses enfervorides a comprar-vos el llibre és la foto del davant, és la foto de la portada, que tinc entès que dins d'aquesta presentació, ara amb el col·loqui que prosseguirà, el seu protagonista, l'Alguer, repetirà aquest salt davant de tots nosaltres. Jo havia fet fins i tot articles intentant descriure com a les lletres de Charangol les posicions del cos eren descrites, per exemple, fer la cullera, mitja nit. Clar, fer la cullera estava bé, era tendre, diguem, però es veia fàcil fer la cullera. Això ja sembla fer la forquilla una mica, o la tisora. Això ja sembla, no sé, ja ens ho explicaràs després com ho has fet, però només per això, només per haver, diguem, arreplegat aquest moment, aquest instant, es demostra que l'Enric Lucena, que és un paio curiós, que treballa a la ràdio i es dedica a fer fotos, és una cosa que lliga molt, en l'era digital en la qual ja ningú no fa revelar les fotos, no? Però ell no només les revela, sinó que fa llibres amb les fotos i vinga a gastar arbres de paper i tot plegat. Tot això li perdonem només per les fotos que fa i especialment per capturar instants com aquest que, més enllà de l'anècdota i de totes les bajanades que us hagi pogut explicar ara, demostren que al darrere d'un concert amb tantes hores i d'una història tan intensa com la del Canet, hi ha instants que si no hi ha algú que els recull, ja sigui per paraula o per imatge, potser es quedarien només a la memòria d'algú molt concret. I en canvi, gràcies a un llibre com aquest Canet Rock, el festival més mític, ho podem compartir tots els 35.000 que ens comprarem aquest llibre i els 300 que regalarem. Moltes gràcies.